Soc invisible i m'escampe de les torres de Quart a les torres de Serrans. Formigueja pel carrer. ¿Existeix esta cançó? No, és pròpia. És És pròpia. pròpia. És de mi. Univers de bolxaques pel carrer Cavallers. Bolxaques de xampany, no de whisky escocès. Bolxaques de llitrona, bolxaques botelló. Bolxaques que no tenen ni pan, cafè. Una finca nova, una casa vella, un jove que corre, un abuelet que va espai, pensaments lliures flotant en l'espai, una cançó d'amor, brinda en aigua de València i un bufat en la seua soledat fa monòlegs en veu alta. Xurirurirurí, xurirurirurí, xurirurirurirurà. Xurirurirurí, xurirurirurí, xurirurirurirurà. Ha estat xulo el vídeo, veritat? Doncs subscriviu-vos a este canal oficial de Family Duo en YouTube per veure com este vídeo molts més.